Fins al diumenge 9 de juliol, la sala d'exposicions de la Biblioteca Jaume Fuster acull l'exposició Barcelona Coopera, la cooperativa de teixidors a mà 1876-2004. Organitzada per l'Arxiu Municipal del Districte de Gràcia, la mostra presenta el patrimoni documental d'aquesta antiga cooperativa gracienca, de la qual recentment ha ingressat diversa documentació a les col·leccions de l'Arxiu Municipal per part de qui en fou el seu últim president, Francesc Xavier Nájera. Jo ho vaig donar-ho amb molt de grat perquè volia això, que d'aquí ja quedi a la ciutat. Considero que aquest tipus de coses són les que tenien que fomentar, perquè la gent que viu a Gràcia o la que ha vingut de fora sàpiga que aquest barri tenia una història. Aquest barri no ha sortit un barri nou, no, és un barri que estava, era un barri que la va fer la seva gent. La mostra dona a conèixer per primera vegada documents i fotografies històriques inèdites de gran interès, especialment dels anys de la vida cultural durant la Guerra Civil. L'Arxiu Municipal de Barcelona no és l'arxiu només oficial de la documentació que ha generat l'Ajuntament com a administració, sinó que és també l'arxiu de tota la ciutadania, de totes les persones, les cooperatives, les associacions, els veïns i les veïnes que dipositen la seva documentació i que poden accedir, perquè una de les coses més importants d'un arxiu és donar accés a tothom. L'Arxiu Municipal de Barcelona té com a objectiu bàsic per aquests propers anys cada vegada ser més proper a la ciutadania i fer que el ciutadà i la ciutadana trobin tot allò que necessiten per la seva vida diària i també per trobar aquells records de la seva família que són part de la seva vida. L'organització d'aquesta exposició coincideix amb la celebració arreu del món del Dia Internacional dels Arxius, que cada any té lloc el 9 de juny, i forma part de les iniciatives de l'Arxiu Municipal de Barcelona per donar a conèixer la riquesa del patrimoni documental popular de la ciutat.